Paula y Josep acaban de tener su primera experiencia laboral en el Ayuntamiento de Benetússer. Son uno de los más de 5.400 jóvenes menores de 30 que han sido beneficiarios del programa Valent Joves Plus, puesto en marcha por la Bola y cofinanciado por el Fondo Social Europeo para apoyar la inserción laboral de las personas más jóvenes. Paula ha podido poner en práctica sus conocimientos de trabajo social. A veure, el meu dia de treball era molt variant. Vale? Jo estava en benestar social, aleshores el que en un principi va aparèixer que estàs en un departament dins de treball social, que és dependència, és el que m'he fet. Por su parte, Josep ha trabajado en el Ayuntamiento de Conserje, donde el contacto diario con las personas ha sido lo más satisfactorio. He estat un any treballant a l'Ajuntament. El meu puesto era en la recepció d'ordenança. Lo que tenia que fer jo al dia a dia era el correu de tot l'Ajuntament, atencions telefòniques, cites presencials. Para poder beneficiarse de los programas de empleo de Valent Joves, es imprescindible estar dado de alta en la Bora. Jo no el coneixia, realment, jo no havia anat a la Bora, jo sempre he estat estudiant, pues, això, una carrera, un màster, i no m'havia parat tampoc a lo que és ja la búsqueda d'empleo. L'estiu de l'any passat jo vaig entrar en la Dipubeca, així a l'Ajuntament, i des de l'ADL, quan vaig acabar el programa de la Dipubeca, me recomanaren aquest programa, l'Empujo. Una vesprada, parlant amb un amic que també és treballador social, me va comentar que havia fet el programa l'any anterior. Entonces me va dir com se tenia que fer per inscribir-se i ho vaig fer, simplement, i a esperar. Una iniciativa en la que los menores de 30 años pueden poner en práctica sus conocimientos y adquirir experiencia, y los ayuntamientos obtener la frescura de los más jóvenes. Jo crec que és important que des de la Bora i des de la Unió Europea aposten per els joves. Sí que ajuden a impulsar el que és l'inici d'una carrera professional. I gràcies a això adquirir experiència, perquè en un any que estiguem així i sobretot per a fer-te un poquet en el món laboral des de tan joves. És la doble cara, no? Nosaltres tenim l'oportunitat d'acostar-se a una administració, però espero que l'administració també vega que n'hi ha joves que estan prou qualificats i que poden servir molt d'ajuda i que se poden contractar, que al final és lo important. Desde la Bora y el Fondo Social Europeo os deseamos mucha suerte.